Existeixen dos dies a l'estiu en els quals la multicultural, multiracial i políglota ciutat de Peñíscola es converteix de nou en un poble. Tot això és gràcies a la Mare de l'Ermitana, la seva patrona, que aglutina els seus inhabitants entorn d'ella. Quin és l'origen de la festivitat? Bueno, l'origen, com diuen les cròniques, és immemorial. Veritablement, les danses de Peñíscola, el conjunt de grups, tenen, són remembrances històriques, sentiment, devoció, expressió de l'alma peñiscolana. La tradició diu que en els primers anys del cristianisme l'apòstol Santiago va portar i regalar a Peñíscola la imatge de la Mare de Déu de la Ermitana i que en l'època d'invasió musulmana la imatge va ser oculta per no ser profana i quan Jaume I, 1233, recupera la fortalesa, se recupera la imatge i se fan les festes en el seu honor i així es comença la tradició. Quines són les tendes en les que participen avui? Els grups que participen tant ahir, dia 8 com avui, dia 9, són els dansants i llauradores, llauradoretes, que en alguna ocasió, per influència de la gitanilla de Cervantes, se diuen gitanetes, les pelegrines, cavallets i moros i cristians. Els dansants és el grup clàssic més antic, probablement, i més significatiu. I la vestimenta, que sempre crida l'atenció, no? Si és vestimenta femenina, de faldes i demés, no és exclusiva de Peñíscola. En molts danses de tota Espanya figura eixa vestimenta. Aquí la tradició popular interpreta que els peñiscolans van sortir a un combat i van tornar a Peñíscola victoriosos però destrossats. Entonces les dones se van desposar, se van llevar part de la seva vestimenta, les sinaues, per tapar, diuen, les vergonyes dels homes. I va establir eixe ritual festiu de la dansa. Jesús, quins són els distints temps o parts del ball que realitzeu els dansants? Bueno, els balls està el que és el ball en castanyeta, que se balla en la banda de música, que és el primer que se fa, després se torna a ballar en castanyeta, però ja en gaita i tambor, i després ja hi ha els balls de bastonets, que n'hi ha en concret 8 de balls de bastonets. I després, quan ja s'acaba tot això, és quan se fa, diguéssim, el que és el castell, que és la loga, que és la loga que se diu a la Mare de Déu. Que se talega siga el més important, no? Està format, són 4 persones a la base? No, són 3 balls, 3 dalt i un dalt, que és el que diu la loga. I sí, pot, és el moment més emotiu, diguéssim, perquè és pues, quan culmine tot el que és l'actuació. Ya que voy a terminar, responden todos a una. ¡Viva la Madre de Dios, que es nuestra Madre Soberana! ¡Y viva el brillo resplandor de la Virgen de la Ermitana! ¡Viva! Però una vegada s'ha dit la loga, encara continueu, no? Pugeu a retre-li homenatge a la Mare de Déu. Quan s'acaba de dir la loga, el que se fa és desmuntar-se el que és el castell, i entonces se puja cap amunt, a rebre això que has dit tu, a rebre l'homenatge a la Mare de Déu i després potser peguen dues o tres voltes així i ahir és allà el punt culminant, diguéssim, de l'actuació. En les voltes que pego a la plaça, quan acaben? Hi ha un número determinat de voltes o són les que decidiu? No, sempre que diem, bueno, pues pugem tots junts, saludem tots alhora i després ja cada un el que pugui aguantar. I ahir pues, sempre surt una miqueta a veure qui pot una miqueta més que l'altre, però bueno, no hi ha un número determinat. Un altre! Tu no pujar, eh?